Les fulles històriques de Sant Andreu del Palomar és l'obra cabdal de Joan Clapés i Corbera. Aquest sacerdot andreuenc, conegut com a mossèn Clapés, va ser un autor prolífic en diferents gèneres. Com a historiador va ser un precursor de la història local i va exercir de crític de la situació social i política de la seva època. Ell comença a escriure sobre Sant Andreu, a adonar-se que ningú havia escrit un sol mot. Era la persona que tenia el deure, ja que tenia aquesta vocació, d'escriure la història local de Sant Andreu. Mossèn Clapés també va escriure poesia i va participar en molts jocs florals. Precisament va ser promotor dels Jocs Florals de Sant Andreu de Palomar i va crear un premi en la categoria femenina. Potenciava que les dones parlessin, que les dones fessin poesia. Per tant, és fins i tot un feminista, aquest aspecte que de vegades parlem molt poc de mossèn Clapés. La seva vida va estar plena d'activitat i idees que va voler transmetre en els seus escrits. A banda d'historiador i poeta, també va ser mestre. Clapés, home polifacètic, va ser admirat en la seva època i va destacar en totes les disciplines que va tocar. Té moltes característiques del que en el seu dia podríem definir hagués estat un home, per exemple, un humanista, no? Els historiadors asseguren que es tracta d'una figura que mereix ser redescoberta i reconeguda pels ciutadans. Precisament l'exposició organitzada amb motiu del 75è aniversari de la seva mort ens acosta a les seves vivències i a la seva obra. Un primer acte, reconèixer la seva figura d'un andreuenc il·lustre, és un bon moment de fer justícia, però també és a la vegada un moment de donar a conèixer quina és la seva feina, quina ha estat la seva tasca, com l'ha tirat endavant, etc. La mostra vol transmetre la idea de que l'obra de Clapés pot tenir una continuïtat i que no ha estat en va. Les futures generacions tenen com a referent aquesta figura per poder continuar el seu treball des de diferents i noves perspectives.